Bé, hola a tots. Comencem la primavera i comencem la primavera amb novetats que la gent de North Face ens porta d'una nova tecnologia, es diu Fuseform, i avui venim a presentar això. Aquesta jaqueta és una nova jaqueta de la marca que es diu Fuse Origina TR. I què té de particular? Bueno, té de particular que és una jaqueta feta amb una nova tecnologia, no deixa de ser una jaqueta i serveix per lo que serveixen les jaquetes. Però què és el Fuseform? El Fuseform, perquè us feu una miqueta una idea, és intentar construir una peça de roba d'una sola peça. Vol dir que el que intenten és reduir al màxim les seves costures. La idea, bàsicament, és que allà on hi ha una costura, per força ha d'haver-hi un termosellat, i el lloc on hi ha un termosellat és un lloc on no hi ha transpirabilitat. Per tant, com més termosellats hi ha en una peça, menys transpirabilitat hi ha en una peça. La idea és agafar un fil, imagineu-vos un fil super llarg, que el comencem a teixir i comencem a construir una jaqueta com aquesta. I que, a més, si sou observadors, hi ha un canvi de to, però no és un canvi de color. No només és això. Si toqueu una part del teixit i toqueu una altra, veureu que té una duresa diferent. El fil canvia de denier. Aquest fil se li aplica més gruix, es fa un teixit més fort, més tancat i més poderós a les àrees on realment ho necessitem. L'altra part de la peça, que és interessant, la seva cremallera, és una cremallera que, encara que us sembli normal, és una cremallera que sella completament i que evita l'entrada d'aigua. Són unes jaquetes que pesen 285 grams, que les cremalleres, com he dit abans, estan sellades, que munten una caputxa que hi entra perfectament al casc, amb un tibador a la part de darrere. Està feta amb la seva membrana, està feta amb el Hi-Vent 2.5 o 2 capes i mitja, i l'obrirem, li donarem la volta i mirarem com està feta per dintre. L'obro i anem a girar-la. Aquí i per aquí. Quan mireu una jaqueta és molt important donar-li la volta. La primera cosa que observem, doncs òbviament tota la zona d'esquena, exceptuant llocs molt determinats, la zona aquesta i aquesta zona porta muntada una tira de termosellats, però tota l'esquena i una part molt important de tot el frontal no porta termosellats i, per tant, ens donaria una transpirabilitat molt alta. És aquest el gran detall i és aquesta la tecnologia que planteja la gent de Gore-Tex, que és fer una jaqueta amb un sol patró, feta d'un sol fil, amb un fil de diferents densitats, que construeix una jaqueta que la converteix en una jaqueta, com he dit, de 285 grams, molt resistent i amb unes altes capacitats de transpirabilitat. Poca cosa més, tecnologia Fuse presentada. Per més informació sabeu que podeu entrar a la nostra web, us ho mireu amb pèls i senyals i, com no, si teniu alguna pregunta, estarem encantats de donar-vos la resposta. Fins una altra.